Per a mi l'esport ha estat una forma de vida. M'ha agradat des de petita i he tingut la sort que s'ha convertit en una part important de la meva vida. Actualment sóc jugadora del rugbi, del GEC, de la selecció catalana i aquest any he anat amb la selecció espanyola. També sóc professora d'Educació Física de la Salle de Cassà i, a més, l'esport és diversió, il·lusió, treball en equip, companyerisme, però també és rivalitat, un desgast físic i mental, ja que dia a dia treballem, lluites, t'esforces per aconseguir el que et proposes. El contacte amb l'esport va ser des de ben petita, perquè amb 5 o 6 anys ja competia en natació i en tennis, però no va ser fins als 20 anys però que vaig començar amb el meu primer contacte amb el rugbi. A la universitat on jo estudiava, la Universitat de Vic, va organitzar un torneig i la insistència de les meves amigues i del meu professor de la universitat, que actualment és el meu entrenador a Girona, aquí al GEC, em va acabar de convèncer de donar el pas i canviar d'esport, que n'estic molt agraïda. Sí, des de ben petit se'ns imposen uns rols concrets relacionats amb el nostre gènere, però que encara existeixen, tot i que a mesura del pas del temps estem intentant canviant-ho. Quan ets noia i dius que jugues a rugbi, la gent se't queda mirant bocabadada preguntant-te com una noia pot jugar a un esport de tant contacte. Però bueno, a mesura del temps vas explicant i la gent que et coneix més i et ve a veure més se n'adona que, bueno, que sí que és un esport de contacte, però tot i així la diferència en el gènere no es nota. Des del meu punt de vista sí que és l'educació qui crea la diferència. Per exemple, un cas seria el rugbi, en el cas del rugbi, que des de ben petits, des de la base, s'estableix el respecte com una cosa imprescindible a l'hora del joc, una cosa més per jugar. Jo, per exemple, quan era petita vaig començar a jugar amb 13 anys i fins als 16 l'equip és mixt. I sí que molts cops et trobes que ets l'única noia, però tot i així, en la majoria dels casos, sí que hi ha a vegades excepcions, se m'ha considerat una més dintre l'equip, tant pel meu equip com pel rival. Desgraciadament, les diferències de gènere encara existeixen a l'esport professional. En el meu cas, he trobat que les noies, per aconseguir els mateixos mèrits que els nois, hem de treballar el doble, perquè els recursos que se'ns ofereixen són inferiors. Les dietes econòmiques, el nombre de concentracions i de partits durant la temporada, la inversió econòmica són aspectes bastant diferents entre nois i noies. I, per altra banda, el reconeixement que tenim és inferior, tot i obtenir millors resultats que els nois en certes vegades. Els sentiments i les emocions que experimento cada cop que jugo són molt intenses, així com els moments amb les meves companyes i amigues dins el camp. Poder viure d'allò que t'agrada de la manera que ho faig és una sort que poques persones tenen.